Barcelona saluda els barris del Besòs i el Maresme. MAISA, les Dúnia. El programa MAISA vol prevenir l'exclusió social i la discriminació en les noies pakistaneses nouvingudes al barri. MAISA es va posar en marxa el 2015 com a resultat del suport de Barcelona Salut als Barris al programa Espai de Trobada, iniciat el 2012 pel Pla Comunitari del Besòs i el Maresme. A MAISA, un grup de noies adolescents es reuneix cada setmana per jugar a criquet i futbol i participar en dinàmiques de grup. Mitjançant un espai de reforç personal i grupal, el programa ajuda a millorar el benestar emocional, l'apoderament i la inclusió social de les participants. El objetivo del proyecto es acompañar a las jóvenes en el proceso de empoderamiento como sujetas de derechos, libertades y responsabilidades. Un acompañamiento que se realiza en dos líneas que son transversales: el género y la interculturalidad. Todo esto supone también un proceso de reconocimiento de la riqueza de la diversidad cultural que ellas portan y también reconceptualizar de alguna manera el concepto de identidad, no como una identidad fija y única, sino como una identidad múltiple. La pràctica de l'esport promou la cohesió de grup, la implicació en l'equip, el respecte i la igualtat, mentre que amb les dinàmiques de grup es fomenta l'autoestima, la comunicació, la cooperació, la resolució de conflictes i es reflexiona sobre els estereotips i aspectes de gènere. Entre les dues primeres edicions hi han participat 28 noies d'entre 12 i 21 anys, procedents principalment del Pakistan en el grup de criquet i de Llatinoamèrica en el grup de futbol. Després del seu pas per MAISA, l'avaluació mostra una elevada satisfacció amb el programa, amb una gran millora en la inclusió social, un augment del nombre d'amistats, més participació en les activitats i més arrelament al barri. La meva experiència a través de MAISA i Dúnia m'ha permès superar la meva vergonya. Ara puc parlar en públic fàcilment i tinc amigues, però sobretot MAISA i Dúnia per mi és un lloc on puc compartir els meus problemes, els que no puc compartir amb la meva família. Per mi, el criquet és un exemple d'apoderament. A través del criquet volíem donar una imatge a unes altres noies perquè surtin de casa a fer altres coses com l'esport. L'any 2018, MAISA ha canviat el seu nom, passant-se a dir Les Dúnia, i gràcies al programa Pla de Barris, el projecte s'ha sostingut i escalat a altres barris. Dúnia vol dir senyora del món i vol recollir el significat de diversitat que hi ha dins del grup. Les Dúnia continuem a partir del treball que es va iniciar amb MAISA, donant valor i reconeixent els seus valors i les fites aconseguides, i ara ens estem projectant per continuar afavorint que aquestes joves puguin ser referents per a altres joves i també que des del seu procés individual i grupal puguin tenir un efecte positiu a la seva comunitat. Barcelona Salut als barris del Besòs i el Maresme s'ha pogut dur a terme gràcies a les persones que viuen i treballen al barri. Els bons resultats obtinguts fins ara ajudaran a continuar creant sinergies i a detectar noves necessitats i oportunitats de salut al barri.